Gràcies per vindre a la concentració. Us llegiré un petit manifest i després us invitem a qui vulgui pujar a assistir al ple, doncs que ens acompanyi. El manifest és "Lluitem per una sanitat pública a l'Alt Camp i a la Conca". El Pius és de tots i entre tots el defensem. Avui estem aquí concentrats perquè estem farts de la situació econòmica i de la precarietat laboral que estem patint les treballadores del Pius Hospital de Valls. Sembla ser que l'actual equip de govern vallenc, Convergència i Unió, importa ben poc que les treballadores de l'hospital i la residència de l'Alt Camp estiguin treballant en unes condicions bastant precàries. La residència de l'Alt Camp, que tant present tenim actualment, porta anys reclamant condicions dignes de treball, sempre sota l'amenaça de la privatització, ja sigui explícita o mitjançant la contractació de treballadors amb convenis més baixos. Nosaltres, com a bons professionals, fem malabarismes a la nostra salut perquè els usuaris tinguin i no deixin de tenir una vida digna i una atenció de qualitat. Aquest equip de govern, qui forma en majoria el Consell d'Administració del PIUS, és qui gestiona els pressupostos destinats a l'hospital i altres serveis. Aquest equip, en concret el senyor Batet, és també qui tria els càrrecs dins d'aquest Consell. Actualment, el senyor Barberà n'és l'actual president i el senyor Jordi Cartanyà el vicepresident, en representació d'Esquerra Republicana. Malauradament, aquest partit, suposadament d'esquerres, ha deixat de representar l'oposició del govern de dretes i s'ha sumat als seus dirigents. Els pressupostos de Valls semblen ser destinats a una activitat cultural digna d'una gran ciutat. Museu Casteller, Museu dels Mossos, l'anunci d'una nova residència, mentre benestar social, educació i sanitat queden relegats a un segon pla. Prioritats com a poc surrealistes i de ciència-ficció, si tenim en compte la situació actual de la població vallenca, catalana i global. Una vegada més, el ple de l'Ajuntament ha modificat la data. Donem per sentat que demostren ser uns covards i no van donar la cara als ciutadans del seu poble i davant un servei públic estrictament necessari. Gràcies per la vostra assistència. I si eres mentida, ho ha fet.